Uau! Uau! Au! Benvingut al meu hotel de càpsules. És la teva clau per a l'habitació de Spider-Man. Aquí, agafa-la. Posem-nos les màscares de dormir. Oh, no! Oh, no! Necessito trobar les meves càpsules. Habitació de Batman. On sóc? La meva càpsula groga. Troba el botó correcte per escapar amb la teva càpsula. D'acord. Llaminadures. Sí, provem aquest botó. Globus visca. Això ha estat divertit, però necessito trobar el botó correcte per a la meva càpsula. Provem aquest. Necessito prémer l'últim botó ara mateix. Oh, sí! Recuperem les meves altres càpsules. Habitació de Lilo i Stitch. La meva càpsula blava. Per sortir, troba 3 ous i supera totes les proves. D'acord, provem de trobar aquells ous. Mira, hi ha un ou allà. Anem i l'he trobat. Com pujo aquí? Sí, he aconseguit l'ou, un més. Aquí en tinc un altre. Obrim els ous. Fes un salt d'esquat i crida Uana, igual que Stitch. D'acord. Ua. Aeny, maeny, ming, mua. Agafa un tigre pel dit. Obrim aquest. Fes una postura de superheroi de Stitch i crida. He salvat la Lilo. D'acord, he salvat la Lilo. Necessito estar en silenci. Somriu i llisca avall. La càpsula de Stitch és teva. D'acord, està bé. És hora de recuperar la meva tercera càpsula. Habitació de Barbia. La meva càpsula rosa. Aquí la tens. No ploris, si us plau. Dóna menjar al nadó si vols escapar. D'acord. És hora de fer un esmorzar a Barbia. Un moment. Fet. Oh, què passa? Aquí, menja una torrada. Què tal un nou deliciós? Oh, no ploris. Despertaràs l'Eva. Oh, necessito un biberó. Què tal una mica de llet? Aquí tens. Ara, finalment, tornem a la meva càpsula.
el següent. Habitació de Spider-Man. Oh, la meva càpsula vermella. Uf, aranyes. Per sortir, has de netejar l'habitació de taranyines. Uf, d'acord. Posem-nos a treballar. Això està molt millor. Accelerem les coses. La neteja està feta. Finalment, puc recuperar la meva càpsula. Oh no, aquest no és el veritable de mi. On és? De mi. On ets? Estàs aquí. Oh, aquí estàs. Vinga, anem. En queden 3 més. Habitació Kuromi. La meva càpsula preferida. Què és això? Per sortir, has de pintar la gran figura de Kurumi. Oh, d'acord. Comencem. És hora del rosa Kuromi. Crec que ho he clavat. Oh, no. He de córrer abans que l'Estefí es desperti. Fins després. Habitació Bluey. Troba la vareta màgica a la piscina i trenca l'encanteri per escapar. D'acord. Sento alguna cosa. Això ha de ser la vareta. Oh, sí? Això és just el que necessitava. Oh, sí! Ha funcionat. Habitació Minecraft. La meva càpsula verda. Oh, no, el terra és de lava. Què faig? Per sortir, has de desfer-te de la lava. D'acord. He de trobar un pic o un cofre. Potser hi ha un pic allà. El necessito. Sí, un pic. Això no funciona. Necessito una altra cosa. Perfecte. Sí, i així és com et desfàs de la lava. Ara puc recuperar la meva càpsula. Yupi! Finalment he recuperat totes les meves càpsules al meu hotel. Crec que vaig tenir un mal somni ahir a la nit. Semblava tan real. Sí, jo també, jo també. Sí, jo també. També sóc jo. Sí, i jo també. Què vols dir? 1 talons als daurats, els vull. No, els compraré jo. Pren la meva corona. Això està fet de cartró. Et donaré la meva corona daurada.
Vols més? D'acord, et donaré molt d'or. Espera. Tinc aquest pastís. L'he fet jo mateixa. No, espera, tria'm. Et donaré tants diners com vulguis. Atura't. No, és meu. És meu. Dóna'm el. Bon dia, món. M'encanta ser princesa, sobretot la rica. Desperta't! M'agrada ser princesa, tant si sóc rica com si no. La princesa rica hauria de tenir només les millors coses. No tinc una corona de diamants, però les meves monedes són les més còmodes. És terrible. No tinc absolutament res per posar-me. El teu or preferit. És exactament el que necessito. Una corona daurada. Ara estic bé, gràcies. Això és molt millor que abans. Interessant. Funcionarà amb les meves sabates. Visca! Ha funcionat! Primera, ara la meva última peça, el meu vestit. Uau! Sembla que sóc realment rica. Lluixes increïble. No tinc un vestit bonic i elegant. Què hauria de fer? Tinc una idea. La meva riquesa és la meva creativitat i idees. No està malament. El meu vestit bonic i elegant està llest. Steffi, pluja de monedes d'or. Sí, senyora. Fet. Gràcies, Steffi. De tota manera, necessito prendre un bany. Què és això? No has pagat l'aigua, com? No hi ha problema. Tinc una altra idea. No sé què escollir. Steffi, si us plau, ajuda'm a triar un collaret per a aquesta princesa. Sí, senyora, princesa. Això. Mil·límetre. No, aquest no. Aquest. Mil·límetre. No és bo. Oh, Déu meu, és un veritable malson.
Aixa, porta el millor collaret. Oh no, el meu collaret. No és un problema. Tinc una idea. Genial. Vaja, gràcies, Steffi. Ets la millor. Hora de posar-me el meu collaret favorit. He oblidat. No tinc cap collaret. Oh! Per què necessitem un collaret si el puc dibuixar? Comencem. Que bonic! Què? Els nostres quaderns també estan fets de paper. Fet de paper. Tots els meus llibres són digitals. Hora de dinar! No. EW, no. Vaja, què és això? Un cub caca de cartró. Ua, puc provar-ho. Sí! Emma, ets força genial. Perdona per haver-me burlat de tu. No hi ha problema. Amics. Amics, sí. Sí. Hola, nens. Hola, mestre. Avui tenim una nova estudiant. Us presento la Maria. Hola a tothom. Hola. Hola. Avui tenim un examen. Fàcil, fàcil. Un examen molt senzill. És hora de lliurar els vostres treballs. Alice, tens unitat. Suspens. Maria, has tret unitat. Excel·lent. Hurra! Ivan, tu has tret.
Un suspens menys. Oh, la classe ha acabat. Pare, puc tenir coses noves per a l'escola. Llapis, bolígrafs, llibreta. Vull tot amb brillants. Ho sento, estimada, no tenim diners. He de treballar. Hola, nens. Hola, hola. Hola. Hola, mestre. Hola, si us plau, seieu. Vaja, quina bossa de mà tan bonica. Puc veure-la. No, no. Mira, el meu nou rellotge. Uau, que guai. Mira les meves noves pulseres boniques. I collarets, i cinta del cabell. Quina sort! Avui toca un nou examen. Ja he acabat. Oh, és hora de recollir els vostres exàmens. Mil·límetre H, ma M. Oh, ha estat totalment malament. Un altre suspens. Maria, vegem. Has fet una feina excel·lent. Molt bé. Has tret un excel·lent. Urra! Ivan, és el teu torn. Sí, digues que ara està correcte. Sí, genial. Un suspens i un 2 menys. La classe ha acabat. Adeu o adeu. Nens, voleu venir a la meva cita de joc? Alice, vols sortir? Sí, potser. Anem, anem. Pare, he tret un excel·lent de nou. Ua. Bona feina. Papa, em pots comprar pulseres i un collaret? Ho sento, no puc. Hola. Benvingut. Asseieu-vos. Mira què tinc. Què és això? Maria, em resulta molt incòmode. Podem canviar. D'acord. Nou examen. Última oportunitat per a vosaltres. El temps s'ha acabat. Ja s'ha acabat. Oh, no. Trucaré als vostres pares. Oh, no. Bona feina, Maria. Ellis, el teu professor m'ha trucat. Has suspès l'examen.
Dóna'm totes les teves coses. El teu professor m'ha trucat. Tens molt males notes. Torna'm el teu telèfon, la cadena i el rellotge. Però quan me'ls tornaràs? Quan hagis millorat les teves notes. Papa, endevina què? Tinc un excel·lent. Oh, bona nena. Ara tinc prou diners per comprar algun regal. Endevina què? iPhone. iPhone. De cap manera. Gràcies. De res, de res. Bon dia, nens. Oh, hola, mestre. Hola, mestre. Hola, hola, mestre. Mireu, nois, tinc un telèfon nou. Ara puc jugar amb vosaltres. Genial. Què ha passat, nois? El meu pare va agafar totes les meves coses perquè tenia males notes. I tu? Què et va passar a tu? Vaig suspendre tots els exàmens, així que l'àvia va agafar totes les meves coses boniques. No us preocupeu, nois. Us ajudaré i us explicaré tot. D'acord. Heu d'aparellar aquestes coses. Endevina què? Torna a ser un examen. Per a tu. És per a tu. I per a tu, Ivan. Oh, això ho sé. Oh, és l'hora. Endevina què? Primer tots teniu un excel·lent avui. Maria, gràcies. Això és per a tu. Gràcies. Maria, ens has ajudat molt. Això també és per a tu. Siguem amics. Sí, nois, recordeu que les coses valuoses no ho són tot. La cosa més important és el coneixement. I no oblideu tractar les persones com voleu que us tractin. I sigueu amables amb els vostres amics.